Miguel Almarche Pons.
Thank you.
Marlen Aravona, els nostres músics i director de la banda jove, Mestre Tarín, i com no, Lenora Bones Músics i director de la banda juvenil de la Societat Santa Cecília d'Alcàsser. Esperem que hagin gaudit del concert i es donem les gràcies per la seva assistència. Bona nit.